Hola i benvinguts a Informatiu Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Comencem! S'acaben les vacances i comença el curs 2013-2014. Ens informen que encara hi ha estudiants que ho estan assimilant. La inauguració del curs acadèmic del sistema universitari català s'ha dut a terme a la Universitat de Girona en un acte al que ha assistit el conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas-Colell. Tenim imatges de l'acte. Ja està obert el termini per demanar les beques Equitat i MEC. Teniu més informació a la descripció. I tu, ja has demanat la teva beca? I a ella li han donat beca i a mi no. Hola! I a mi què? Com cada any, el Consell d'Estudiants organitza la festa major de la UDG. Si sou de darrer any i voleu optar a barraca, seguiu les instruccions d'aquest magnífic vídeo que us passem a continuació. Fem una foto per tu, Andy. È un video! ¡Coño, que me ahogo! Ay! ¡Ay! ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¡Estás en la tele, tío! Ay, estoy bien. Pero di algo! Ay, te quiero, mamá, te quiero. Oh. Però què és aquesta de vídeo? Qui us paga, colla de fi... Endurs dos... Teniu fins al 24 de setembre. Més informació al nostre web. I fins aquí l'informatiu del Consell d'Estudiants. L'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Esperem que us hagi estat amè i fins a la propera.